La Conxi i el Xavier volen muntar una cooperativa de construcció amb treballadors en risc d'exclusió social. Per assessorar-se, s'han dirigit al Centre Cívic Alcalde Morera. Allà, cada dilluns, hi ha un punt d'assessorament i trobada cooperatiu que ha habilitat l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Occidental a Terrassa i altres municipis de la comarca. Són espais presencials que ajuden a promoure l'economia social i solidària. En l'època d'internet, el problema de vegades no és la falta d'informació, és l'accés. Potser hi ha massa, perquè si mires per internet hi ha tanta informació que al final no, sempre va bé parlar amb alguna persona que ho tingui clar i t'assessori. Bueno, volíem fer un projecte que és una cooperativa, el projecte és de construcció social, és a dir, que el que farem seran obres agafant gent amb exclusió social, part dels treballadors seran amb exclusió social, i hem vist que la millor forma jurídica serà una cooperativa. Però clar, la idea és que qualsevol altra persona es pugui anar incorporant al projecte, llavors creiem que la cooperativa és el que encaixa en aquesta filosofia, no? D'anar més gent incorporant-se al projecte. El Javier Domínguez és l'encarregat de resoldre els dubtes d'aquelles persones que volen muntar una cooperativa. No només això, sinó que els fa un acompanyament per desenvolupar el projecte. Els dubtes seria, bueno, si això és molt complex, si d'alguna manera tothom ha de portar el mateix, si d'alguna manera al final sempre hi haurà alguna persona que mana, si, bueno, quants diners són necessaris per muntar l'empresa. Muntar una cooperativa és una empresa democràtica en la qual cada persona, cada soci, té dret a opinar i cada persona és un vot. Els cooperativistes de treball són a la vegada treballadors i socis o responsables o amos de la seva pròpia empresa. Aquest punt d'assessorament i trobada cooperatiu també ofereix informació sobre consum responsable i sobre com sortir de les grans empreses subministradores i bancàries per passar-se a cooperatives.